El grau d'estudis de gènere és innovador per tres raons. La primera, perquè ens planteja una entrada a la universitat amb moltes disciplines: la psicologia, el dret, la sociologia, la història, el periodisme, l'economia... És a dir, conjuga ensenyaments molt diferents. També és innovador perquè és el primer grau d'estudis de gènere a l'Estat espanyol i un dels primers a Europa. Un ensenyament que en el futur s'impartirà en moltes altres universitats. I en tercer lloc, és també innovador perquè ens dona les eines per entrar en nous camps professionals com el dels agents d'igualtat, treballar en plans d'igualtat en les empreses, en plans d'igualtat en l'àmbit municipal o autonòmic, treballar amb diferents moviments socials, en diferents associacions que estan treballant per un objectiu que per nosaltres, per totes nosaltres i tots nosaltres, és fonamental: transformar la realitat d'homes i dones, de dones i homes, en la nostra societat. Quan vam començar a pensar aquest nou grau, ens va semblar imprescindible dialogar amb l'alumnat per saber potencialment què n'esperava, com se l'imaginava. Així, a mi personalment em va tocar treballar amb estudiants de la Facultat de Lletres. Vam tenir un parell de reunions de treball, de feina, i d'aquestes reunions van sortir moltíssimes coses. Entre elles, aquesta imatge que van pensar i van dissenyar els mateixos i les mateixes estudiants. Com podeu veure, són unes ulleres, perquè associada a aquesta imatge vam pensar també un motiu, no? Un motiu com allò que ens mou. I aquest motiu diu: gosa poder mirar diferent. Podeu veure que la meitat de les ulleres són una clau que és justament el que obre aquesta mirada, obre aquesta manera de mirar diferent, i és una clau que té diverses dentetes perquè és un grau molt transversal. Implica 8 facultats amb tots els seus departaments. Alhora, també, la clau té un altre color, perquè si alguna cosa ens han ensenyat els discursos feministes és justament que hem de saber ser autocrítics i autoreflexius, que tots els discursos de saber són discursos ideològics i que és important saber justament des d'on es parla per conèixer què es pot dir i, sobretot, què es pot arribar a fer. I em sembla que aquesta imatge sintetitza molt bé el que serien els estudis de gènere. De fet, ningú no viu fora del gènere. El gènere ens interpel·la a totes i a tots. Aleshores, si vols gosar poder mirar diferent, aquest és el teu grau. Atreveix-te.